Hola, bona tarda. Benvinguts, gràcies per ser amb nosaltres. Anem a parlar una mica d'esports i concretament anem a parlar de BTT, amb una persona que va començar molt jove, ara també és jove, però ja té una edat, i anem a parlar amb ell perquè fa atlètica, ha fet DDT, i BTT, perdó, i que anem a parlar amb ell d'aquestes coses, aviam què se'ns explica i què farà per el 2017. Hola, Didac, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Avui descanses? Avui no tens... Sí, avui toca descans. No tens activitat avui? No, avui res. Que des de quan et dediques? Perquè ves, és molt jove, però jo ja fa molts anys que em veig amb una bicicleta por ahí fent coses. Sí, des de sempre ben petit anava amb bici per tot arreu, però des dels 9-10 anys els meus pares m'han comprat una bici i vaig començar a fer carreres i allà va començar tot. El meu pare va ser el que em va incentivar, diguéssim, a començar a competir i tot això. I suposo que a mesura que vas practicant tens més il·lusió, tens més ganes de practicar. Sí, a poc a poc ja tinc més ganes i vaig millorant, però em va costar al principi enganxar una mica, perquè primer ho feia com més per hobby, diguéssim, i anava molt poc, només anava, no entrenava, saps? Anava a sortir en bici i ja està, i a passar-m'ho bé i ja està, però ara ja ho faig més seriosament i m'agrada encara més i tot. Perquè ara que estàs amb un equip de... Sí, estic en el Primaflor Mondray, que és Rotora Jam, i l'any passat ja estava en aquest equip i ara aquest any han canviat de patrocinadors i està molt, molt, molt bé aquest equip. Que és de Girona, aquest equip? O... No, és d'Almeria, l'equip. D'Almeria. Sí. I ara que dius d'Almeria, tu has sortit fora d'aquí de Catalunya, no? Sí, ja des de l'any passat vaig començar a competir a fora de Catalunya i allà és com vaig començar a agafar nivell i sobretot quan vaig tenir l'oportunitat d'anar a França amb el meu pare, allà vaig veure que competir a l'estranger és on pots agafar més nivell i on pots anar millor perquè és on hi ha més gent i tothom es prepara molt més bé. Perquè, esclar, una cosa és, que és el que parlàvem al principi, una cosa és córrer per tindre un fons físic, altra cosa és córrer a l'obligació de guanyar un premi per un equip, que, esclar, llavors aquest equip que és el que patrocina, però tu també has de respondre amb aquest equip. Sí, ells m'ajuden, però tampoc estic obligat a fer res, també m'ho passo molt bé, però... Òbviament, tinc que tenir uns bons resultats per poder anar seguint i millorant. I que vas quedar campió d'Espanya? Bueno, de l'Open d'Espanya. I quina edat tenies quan vas aconseguir aquest títol? Va ser l'any passat i eren unes 4 o 5 proves i a la general sumaven tots els punts d'aquestes carreres i vaig guanyar a la general. I participeu molt? Sí, érem, aquí a Espanya normalment som per carrera uns 30 o així, però quan surts a l'estranger, a França, per exemple, som uns 200, quasi 300. Oh, d'anidó, eh? Sí, sí, a França hi ha molt de nivell i molta gent que practica aquest esport. I participen també molts espanyols, també hi van, també, a França, també? O sí, ara al principi no tant, però ara ja cada cop ja els dic més als de la meva edat que vagin a França, que els hi agradarà i cada cop va més gent i sempre em diuen que intentaran anar i tot. I llavors, o sigui, el mateix equip on estàs, bueno, es cuida que amb una caravana, aneu? Com no, amb el meu pare normalment parlem amb l'equip i si ens deixen anar, pues, ens paguen els gastos i anem a les carreres de França. I com en aquest campió de França que vas quedar en molt bon lloc? Sí, a la primera, com que sortia molt enrere, no vaig poder-ho fer tan bé, vaig fer el 21 o 22, però ja la següent vaig sortir ja més a davant i vaig poder quedar al tercer. Però el tercer o 22, un total de quants? Érem 300 o així. Home, d'anidó, no? Sí, sí, home, molt bé. Tercer, una satisfacció, eh? Sí, sí, hi havia molt de nivell, hi havia un que era campió de Suïssa i campió d'Europa, i molt, molt bé. I allà, quan coincidiu allà, doncs, espanyol, francesos, suïssos, el nivell que hi ha fa il·lusió, no? Molt, molt, i et sents com una mica petit. Vens aquí i ets dels millors, dels 5 millors, 3 millors, i vas allà i et sembles que ets dolent i tot. Bueno, i quan tu vas començar a anar amb bicicleta, que jo sempre t'he vist amb una petita, tu pensaves que arribaries a un nivell així? No, i fins i tot fa 2 anys no m'ho pensava. Tampoc que aniria tan seriosament i m'ho centraria tant. Abans anava només per
per anar i disfrutar una mica i ja està. Ara que això deu ser cada, pràcticament quasi cada dia surts tu de la Sí, copa. Pràcticament quasi cada dia descanso un o dos dies de setmana i ja està. I vas tu sol o vas amb un conjunt de gent o qui, com? Normalment vaig sol, però moltes vegades que vaig en carretera intento quedar amb algú perquè en carretera és, diguéssim, ja més perill i m'agrada més anar amb gent que anar sol. I m'explicaves que, bueno, pues, que el preparador t'envia coses a través de correus o no sé què, quines paraules m'has dit. Sí. Això, com funciona això? Doncs cada dues o tres setmanes em passa per una web els entrenos i miro i planifiquem les setmanes. I llavors miro l'entreno i amb la bici, quan acabo, el penjo amb el GPS, el Garmin, i llavors ell pot veure totes les estadístiques i tot de l'entreno que he fet. I ell llavors et diu si està bé o està regular o rectifica alguna cosa. I normalment aquest entreno es posa en verd o en vermell o en groc. I si està bé en verd, si està regular en groc i si està malament en vermell. Sí, com a semàfor, eh? O entres o surt o t'espera. Sí, sí. I quan surts per aquí, allò que dius, bueno, pues, avui vaig per mi, no tinc ganes de què fa? D'aquí a Sant Feliu, d'aquí a Girona? Bueno, normalment, per exemple, si em toquen dues hores, intento anar per aquí a la costa o així, perquè hi ha menys trànsit i m'agrada més la zona, però quan ja tinc que fer més fondo i més base, llavors vaig cap a Girona o així, o cap a la Bisbal, i són rutes molt maques també. I tu te'n recordes quan anaves al càmping Can Martí, que eres una criatura molt petita, te'n recordes de quan totes les criatures per allà, nens i nenes allà en bici? Sí, me'n recordo de les primeres carreres que vaig fer, va ser allà, i anava amb unes bicis molt petites, era molt petit, i allà va començar com a agradar-me més, però tampoc no sabia què faria bici. I bueno, si t'haguessis que donar algun consell amb aquests nanos que cada any es fan això del Camp i Can Martí, què els diries? Perquè de tota la mainada que hi ha, algú, suposo que deu ser com tu, que tampoc deu pensar, no, ja no arribaré mai, però ja aquí sí, que quin consell els donaries? Que disfrutin i que vagin practicant aquest esport i que a poc arribarà tot. Didac, han parlat de 2015, 2016, però què tens previst pel 2017? El 2017 m'agradaria intentar anar al Campionat d'Europa, poder fer un bon any i poder anar, que em seleccioni la selecció espanyola per anar al Campionat d'Europa, i si encara millor, pues, poder anar al Campionat del Món, però és una mica més difícil perquè aquest any és a Cairns, a Austràlia. Llavors poder fer un bon any i poder intentar anar-hi. Te faria il·lusió almenys. Molta. Sí. Home, ja són països que la veritat és que... Sí, el Campionat d'Europa és a Turquia, que també és molt maco i m'agradaria anar-hi. Didac, no sé si s'ha quedat alguna cosa que jo no t'hagi preguntat, o si vols afegir alguna cosa que jo no t'hagi preguntat, tu amb tranquil·litat fos afegir-la. Doncs res, agrair, moltes gràcies de poder-me donar l'oportunitat de venir aquí i ja està. Gràcies, t'ha donat a nosaltres per haver vingut aquí, saps que tens molta feina, moltes coses a fer, i que hagis dedicat aquest 10-15 minuts aquí, t'estem molt agraït, i enhorabona, i endavant, que és el que, i que un dia puguis vindre aquí i dir, pues mira, he portat una copa de campió d'Europa, campió del món. Home, sí. Et faria molta il·lusió, a tu segur, seguríssim que sí, però a nosaltres, a l'haver passat per aquí un campió, ara mateix actualment, pues, el campió de França, pues, també està molt bé, carai. Sí. Gràcies, Didac, per haver vingut. Igualment. Res més, doncs fins aquí aquesta entrevista amb aquest jove ciclista que, bueno, ja, al principi ja molta competició. Més endavant mirarem d'agafar un altre esportista que té fa altres activitats esportives, com per exemple el motorisme. Ja tenim en compte, mica a mica anirem agafant el fil per poder fer diverses entrevistes. Gràcies i fins una altra ocasió.